així no t'ho roben. I així no t'ho... I aquí baix també, o sigui, no puc ni aixecar-lo, tio. Parit, el sistema? Si punxo, ja... Sí, tornem caminant. Ja m'espavilaré. Sí, jo igual. Que així em vaig acabar de preparar. Vamos. Com si no fes muntanya, xaval. Ja. 20 minuts de calentament i després... Sí, no. 90 minutos de gas. No, estic intentant gravar-te. A 18 per hora, nen? Bueno, clar, no t'enteres i te'n pares aquí. Ja. Que et gravo de darrere. És que no et vagis donar el freno, Jo en aquestes grades hi he estat moltes vegades. Aquí es fa el rally el rally sprint. Sí. I passa per aquí, surten, fan aquesta curva per aquí dins, i fan un derrape per aquí. I tornen per la recta. Sí, m'estic sorprenent, M'estic sorprenent. Està flipant. Estàs deixant enrere amb totes les pujades, capull. I ara potser no. Però les hem fet que estaven al fred ja. Ja. Bueno, que no havíem... No havíem tingut marge per calentar.
No tens nassos. No sé fer-ho, tio. És que no ho faria. Ah, no, una hora, hòstia, coi. Els quilòmetres, tio. Ah. Primer gel? Saps fer-ho sense mans? Sí. Punyatero. Que jo t'ensenyo de tu fer bici, cabron. També és veritat. Que m'has adelantat per la dreta és un altre tema. Però... El tema de... Sí, no és que no m'acabi. Que fa ràbia. El no portar una carretera. Però... Però això... És la situació en la que estem. Exacte. Però guapo... No tenim més eines. O sigui, són les eines que tenim, per tant... Ja. Ens hi hem d'aguantar. Veig que estàs donant de punt del namo, tio. Estic molt bé, tio. I anem amb un 28, eh? Ja. El dia que pillis una de carretera ja és pilladíssim. Ja. Ojo! Ens hem picat. Està allà el Pau. Gané... No, en verdad no. Però sí que al final ha patit el cabron. La veritat és que fotre això amb bici de doble suspensió o com va el Pau de muntanya amb la suspensió davant es nota, O sigui, la gent, sobretot, a les pujades no tant, a les pujades sí que la gent sol anar més ràpid que nosaltres, però tampoc una diferència molt abismal. Però a les baixades tiren, I no... O sigui, no hi ha res a fer. Aquí sí que no tenim opció. Ens passen i ni que vulguis picar-te. Mira. 1 hora 35. Opa, l'he equivocat. 35 quilòmetres. A 20. Ara mateix. Ya me va a decir, digo, hostia, a veces salir con amigos ayuda a Ese extra. ese extra de motivación Sí. y ese volver a empezar con energías renovadas. Ya. Ya ho sé, ya. No, hi ha hagut algú que dic, vaya plan li acabo de fotre, tio. Ya, Jo dic, Pau? Uns planos, tio. ya. La Tour de Francia, saps d'aquests que passa la moto pel Sí. costat? Dic, uah, que guapo ha quedat! I així haurien de ser tots els entrenos, amb aquesta temperatura, saps? Sí. Però no es pot demanar tot, tio. Però és inviable. Ja. Estem a una temperatura molt agradable, Ara és la polla. Ara torna a Barcelona, chaval. Al horno de Barcelona. Carcelona, algunos le llaman. Ara ja estem rodant quasi pràcticament sols, ara ja. Sí. Ja fa estona. Ja. I rodar sol, tan tranquil, Quantes voltes hem fet? després ho miro.
dic una cosa, fins que no completem 2 hores jo no paro, eh? No, jo tampoc. Vale. Es queden 7 minuts encara, eh? Ja. A fer voltes com són normals. 2 hores. Per la cara. A 21 la mitja, El setup. Bueno, no. Ja estem, xavals. Hasta luego. Cap a casa.